Jo sóc en Carles Alcaide, participant des de fa uns quants anys al campus de Masia i Ciència, primer com a alumne durant uns 4 anys i des de fa relativament poc, 2 anyets, com a professor júnior. Jo sóc en Joan Grèvol, jo també vaig ser alumne del campus. De ser alumne vaig passar a ser professor júnior i aquest any he estat el coordinador del campus Estudi de Màgia i Ciència. El projecte de Màgia i Ciència, principalment el que es fa és intentar barrejar la màgia i la ciència per intentar explicar conceptes i per ajudar a la divulgació científica. Això vol dir que molts jocs de màgia que potser es veuen per la televisió tenen com a fonament un principi de física, de química, matemàtiques, etc. I el que volem fer en aquest projecte, per dir-ho així, és donar veu a aquesta relació que hi ha, que potser a simple vista pot semblar una mica xocant, però el que volem és donar visibilitat a tots aquests jocs de màgia que tenen com a fonament un principi científic, per també ajudar a que aquests principis es puguin explicar d'una manera una mica més lúdica i atractiva. La nostra tasca i el nostre projecte pot ajudar perfectament a altres científics que vulguin divulgar i donar a conèixer la seva feina. En realitat, fer divulgació correspon a tot científic, a qualsevol persona que estudi qualsevol tema. No fa falta només de caràcter científic, de caràcter literari, de caràcter lingüístic. És molt important la divulgació. Per tant, el nostre projecte sí que pot ajudar a altres científics en el nostre cas. Sí, també crec que és molt important que es pot donar molta importància en l'àmbit del professorat, el que és la docència. Pot ajudar molt si un tema que s'està explicant costa d'entendre, intentar fer-hi un giri per explicar-ho d'una manera diferent. Jo crec que amb això el projecte de Màgia i Ciència és la clau. Sí que és un mètode que atreu molt, perquè la màgia atreu molt, i jo crec que pot servir per acabar d'entendre un concepte que potser sigués molt difícil d'explicar i sol costar als alumnes. Llavors jo crec que en aquest sentit el que és la docència també pot ajudar a fer algun matís d'un concepte que no s'acabi d'entendre del tot bé. El nostre projecte en part es basa en la divulgació i evidentment aquesta nit de la recerca també ajuda a tots els tallers que s'exposen a donar-se a conèixer la divulgació en si. Per tant, creiem que el nostre projecte, com a projecte divulgatiu i projecte de tècniques més noves o diferents, ha d'estar en un projecte d'aquestes característiques de ciència i de divulgació científica. Clar, i a banda del tema de divulgació també és molt important el tema lúdic. Al cap i a la fi la màgia és una eina molt important perquè la gent s'ho passi bé, pugui passar una bona estona, i també la nit de la recerca és un moment per aprendre amb la ciència i alhora divertir-se. Creiem que el nostre projecte ajunta molt bé aquestes dues opcions i que és un bon exemple del que es pot trobar a una nit de la recerca. Bé, el taller que portem la nit de recerca d'enguany es basa en diferents jocs que proposem des de Maxi per tal d'entretendre i explicar fonaments científics, com per exemple portem cubs de Rubik per explicar les permutacions matemàtiques, portem també diversos jocs per explicar la taula periòdica i també a part també estem allà per entretenir a la gent amb jocs de màgia, ja bé siguin científics, amb cartes, químics o físics. Bé, doncs, en primer lloc volem donar les gràcies a la Càtedra de Cultura Científica i Comunicació Digital de la Universitat de Girona per donar-los l'oportunitat de participar en aquesta nit europea de la recerca. I esperem veure-us a la Casa de Cultura allà tots per passar una bona estona i gaudir de la ciència i d'aquesta nit de la recerca.